Cala Boca, Pollença, un jove es troba semi-inconscient i totalment desorientat. Ha caigut a uns 30 metres del camí mentre corria. Té ferides i contusions a diferents parts del cos. Tienes que asumir lo máximo, sería lo suyo. Torrent de Paraís, un alemany ha quedat atrapat dins aquest clot d'uns 3 metres. Venga, aguanta ahí. Són necessàries més de 2 hores per extreure'l i traslladar-lo a un lloc segur. 4 bombers resulten ferits en el procés. Són els darrers salvaments que ha duit a terme aquesta setmana al grup de rescat de muntanya. Balears és després d'Aragó i Andalusia la comunitat on més intervencions d'aquest tipus es fan. L'any passat varen ser 124. El Servei de Muntanya de la Guàrdia Civil recorda la importància de planificar bé totes les excursions, tenint en compte aspectes com la durada, el terreny i la meteorologia. Juntament amb la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i Escalada, recomanen també equipar-se adequadament amb roba per protegir-nos del fred, valdament la previsió sigui de sol, una armilla reflectora, una llinterna i un xiulet. Hem de deixar dit a on anem i no excedir-nos de les nostres possibilitats. També convé dur el mòbil carregat i evitar les hores centrals del dia.